informa Galldor, és una casa feta amb elements de la Casa Trinxet de Barcelona que es va obrir als mitjans de comunicació el dia 28 del mes passat. Ara, passat un mes, tornem a veure el reportatge, no tant per donar-ho a conèixer, sinó per veure si aquesta casa serà oberta de cara al públic. De moment, la Casa Galldor és privada, però encara no se sap amb certesa si en un futur no gaire llunyà s'obrirà de cara al públic. En el reportatge que veurem tot seguit hi ha barrejades imatges d'una hora amb l'alcalde. Ell també va parlar-ne del tema i ens dona la seva opinió del que es farà amb aquesta casa. Perquè me feia molta il·lusió reunir-vos aquí a casa, en el Galldor, perquè veiéssiu que en una època es va produir un derribo d'un tresor d'una casa que la va fer en Puig i Cadafalch, i els elements que hi havia a dintre eren tan importants que se salvessin. Com aquell qui diu, és la conservació i la recuperació d'un tresor que es anava a perdre. Aquest és el motiu, i em fa molta il·lusió que els medis de comunicació de Calella se'n puguin enterar tots de lo que hi ha en aquest poble, que gràcies a la meva germana, la Maria Teresa Saula, això va poder ser una realitat, que Calella ho sàpiga. I aquest és l'únic motiu, ha estat durant uns 30 anys tancat, però ara volem que la gent de Calella i la gent de Catalunya coneguin el que hi ha aquí dintre. Aquest és l'únic motiu que m'ha impulsat a reunir-vos en aquest moment aquí. I ara que ja ho coneixem, hi ha algun projecte per a aquest local de patrimoni tan gran, tan fabulós? En aquest moment només és aquesta, la nostra missió. En un futur, Déu dirà. Estem estudiant els temes i en una altra ocasió us reuniré per dir, a veure si podem portar a efecte els termes que voldríem. D'absoluta satisfacció perquè un patrimoni com aquest pugui estar en la nostra ciutat, això vull dir, sense cap mena de dubte. Llavors, doncs, tant la Pepita com l'Olim tenen intenció, siguin una mica les últimes voluntats que va expressar la Teresa, de que aquest patrimoni quedés aquí, aquest patrimoni tingués finalitats culturals, i els va semblar que la idea més correcta de tirar endavant aquest llibre a través de l'utilització d'aquest espai amb aquest entorn realment és preciós. Si el vareu veure, doncs haureu pogut comprovar que és una meravella, que fos a través d'una fundació evidentment privada, que doncs a través dels fons que es pogués dotar pogués anar fent, diuen elles, i que hem tingut diverses converses, doncs aportacions a gent de la població que pogués dedicar-se al món de les arts, al món de la cultura, etc. L'Ajuntament això ho veu, per descomptat, molt bé, ho recolza amb la mesura que ho pot recolzar-ho, perquè estem, insisteixo, parlant d'una fundació privada. Primera part. Segona part, part urbanística. En aquella illa de cases hi ha el que es diu un PERI, un pla especial de reforma interna, que permet la construcció d'uns determinats metres quadrats al damunt del que serien les pistes d'atletisme, i que, seguint la normativa per la cessió de terrenys, s'ha de cedir el pati de la finca, és a dir, si ho definim perfectament, casa, pati, i mirant a mà esquerra les pistes de tenis.
Per tant, sobre les pistes de tennis, uns metres determinats d'edificació, pati com a plaça pública i fundació privada a dintre del gall. Nosaltres aquí ens va semblar, i a la família també, ens va semblar que la fundació podia passar a convertir-se en una fundació pública per aportació d'una entitat pública com és l'Ajuntament. I en aquest sentit vàrem oferir el pati a la fundació, per dir-ho d'alguna manera. La fundació es convertís en pública i el pati aquell no es perdés, no se separés de la finca. Fins aquí hi ha un acord força avançat, potser qüestions de detall que són més fàcils d'arreglar i d'altres que són més difícils d'arreglar, però continuen havent-hi unes certes discrepàncies des del punt de vista de l'aprofitament urbanístic. Espero que es podrà arribar, encara que pugui costar, es podrà arribar a un acord perquè, diem, el conjunt, la suma de la casa més el pati, jo diria que és més que si és una sola unitat que no pas si el que han de fer són dues unitats. És el cas d'interès de l'Ajuntament i és, això és el que vostè ens acaba de dir. Sí, l'interès de l'Ajuntament és i li agradaria que fos una fundació pública, vull dir, això està absolutament manifestat. Una altra cosa és poder complir els desitjos dels propietaris, de la família, i que això doncs, no està tan sols a l'abast de l'Ajuntament, sinó que és un tema que depèn de l'Ajuntament, en part, i de la Direcció General d'Urbanisme, insisteixo, en una altra part. Molt poc donada en aquests moments a fer variacions sobre els percentatges d'edificació que els plans parcials, els plans generals, els peris, etc.